Va saltar d'atur per primera vegada als 14 anys. El seu germà gran, que tenia plaça a la comparsa, li va deixar un salt i així ho feia cada any fins que va morir de ben jove. Des de llavors, per ell, la Patum ha estat sempre un homenatge íntim a la figura del seu germà. I ell, per la Patum, ho ha estat tot. Una de les ànimes, la gran ànima durant dècades de la comparsa dels Turcs i Cavallets. Avui, a Vides de Patum, Josep Casals. Josep, així que tu ja vas néixer en una família molt patumaire, amb un pare que estava molt ficat a la Patum infantil, no? Sí. I com ho vas viure, això? Bueno, des de ben petit jo tinc alguna foto per casa que amb 2 anys anava amb un vestit de dimoni i a partir dels 4 anys ja vaig començar a fer Patum. A fer Patum infantil? I per quines comparses vas passar? Bueno, vaig passar principalment per les que em van agradar, que eren les Masses, Trucs i Cavallets, l'Àliga i Gegants. Per tant, una mica de tot, vas tenir oportunitat de provar diverses coses, no? I si n'haguessis de triar una, alguna que recordis de la teva infància, de dir aquesta va ser la comparsa que em va agradar més? Home, la que em posa la pell de gallina és l'Àliga. I la vaig ballar forces anys, fins que van decidir que ja no pertocava, que era massa gran, que no entrava, que inclús els 2 col·laboradors, per ficar-me dintre l'Àliga, jo m'hi he de posar així, i me la ficaven ells per dalt. I et van enviar als Gegants, no? I llavors, per edat i això, vaig anar als Gegants. Explica'm una mica com era la Patum infantil de quan tu eres petit. Bueno, jo recordo que aquella època la canalla, la Patum, la vivíem i la sentíem i la portàvem al cor. Érem patumaires de veritat. Ara a vegades poder la canalla està una miqueta més els empeny més els pares o la família, que has de fer Patum. No, llavors en aquella època la canalla feien Patum perquè la sentien, la vivien. Era molt maco, molt maco. Era la Patum a Pinsania, la Patum a la plaça, on s'assajava, perquè tu ja saps que la Patum infantil ha passat una mica per tot arreu. Jo vaig començar a ensejar al Patronat, a la pista de Frontón. Llavors els estris es tancaven als sòtanos. La pista de frontó que hi havia al darrere del Teatre Patronat. Sí. Jo aquesta ja no l'he vist. Era al darrere del teatre i allà assajàvem. I allà ensajàvem el que era el foc. Llavors aquí sota la plaça d'aquí de Sant Francesc s'ensajaven Trucs i Cavallets, l'Àliga, Gegants, i a la porta que hi ha a baix, que hi havia, allà en uns sòtanos es tancaven les comparses. Era una Patum infantil sense gaires regles, no? La de la teva època. Regles cap. Entrava qui entrava, el que tenia un familiar que se'n cuidava intentava que el seu fill, net o un nebot pogués entrar i llavors les restes de places anaven fulano, sotano, vinga, aquest la vol fer, aquest també. Clar, no hi havia tanta canalla com ara, però també es quedava gent sense poder-ho fer. Molt diferent d'ara, no? Molt. Llavors, d'aquí del Patronat i d'aquí de Sant Francesc ens en vam anar al casino. Allà també vam estar ensajant, a la part de darrere. També vam anar al Cementiri Vell. Del Cementiri Vell, si no sembla que me'n recordo, vam anar a les Carmelites i finalment vam acabar al pavelló d'esports. I, de fet, en tots aquests anys, la Patum infantil cada vegada anava mobilitzant a més gent, no? Sí, clar. Abans era més
poder no hi havia, la gent no es movia tant, i ara, per exemple, doncs ve gent de Gironella, ve gent d'Avià, ve gent de Sant Jordi, de Guardiola, de Bagà, vull dir, clar, és la comarca i la gent de la comarca també la viu i també és maco que vinguin la gent de la comarca a voler fer Patum i a sentir-se integrats a la festa que nosaltres ens estimem tant. Josep, i com vas fer el pas de la Patum infantil a la Patum dels grans? Ja? Bueno, doncs la plaça era del meu germà en Pau Descansi i mica en mica em va anar donant pas a mi i llavors, doncs... Plaça de? De turc. De turc. Últim turc. Això m'agrada recalcar-ho perquè hem fet sempre d'últim turc, que té la peculiaritat de que els salts de nit s'escapa. Sí, és veritat. I llavors, doncs, mica en mica em va anar donant el pas, tenint la mala sort de que el meu germà es va posar malalt i malauradament va morir. Molt jove, no? 26 anys. Li faltaven, si no m'equivoco, 14 dies per fer-los. Ell feia d'últim turc, sí. T'anava donant algun salt a tu, sí. No? Però clar, la plaça era d'ell. Sí. I de sobte, tan jove, mort, no? Sí. Què va passar? Bueno, va agafar un càncer a la sang i durant 4 anys vam lluitar, però no va ser possible. I tu vas sentir que, d'alguna forma, el destí et portava cap allà, no? Sí. Com un homenatge a ell, continuar fent el que ell havia fet, no?, de turc. Sí, per mi la seva plaça ha sigut i serà, per mi, sempre sagrada. Encara que jo amb aquesta edat ja tenia el cuc per una altra comparsa, que era ballar els gegants. Però, com a homenatge amb ell pel que ell va fer i va sentir fent aquesta comparsa dels trucs i cavallets, jo l'havia de mantenir. Tinc 2 fills, vaig pensar que si els agradava la Patum i ho volien fer, el millor homenatge era donar-li la meva plaça quan jo digués per ells, que fessin el mateix record que faig jo per ell, que facin per ell i per mi. I de moment així ha sigut. Ell va morir molt jove, el teu germà va morir molt jove, però tu encara eres més jove, no? Crec que us portàveu 6 anys? 6 anys. Per tant, et va tocar en una Patum ja sense el teu germà, pocs mesos després que morís, entrar a la plaça ja com a titular d'aquella plaça, no? Va passar quasi un any, perquè va ser el 14 de juny, o sigui, acabada la Patum, va passar i llavors, clar, vaig esperar tot un any. Com va ser aquella primera vegada sense ell? Ventuda. La recordo, amb tots els pèls com escàrpies, amb les meves llàgrimes aquí, fer el salt de lluïment, però notava que el tenia al costat. Hi ha alguna cosa al llarg dels anys, de tants anys que has fet de turc, que diguis, és que això ho vaig aprendre del meu germà? És que això així m'ho va ensenyar a fer-ho ell? Bueno, jo t'he de dir que com el meu germà en Pau descansi, com el meu fill gran, i si no, ahí estan les imatges, no hi ha un altre turc. Tant el meu germà com ell tenen un estil molt similar a saltar. Cadascú té el seu, però és que ells dos, o sigui, és per treure't el barret. O sigui, jo per molt que volgués aprendre d'ells, m'agrada i ho faig i el sento i sento la Patum en general. Però és que ells ho viuen d'una manera tan intensa, ho fan tan bé, que és immillorable. És immillorable. Quants anys vas saltar de turc, Josep? Doncs mira, des dels 13-14 anys fins als 50-52. I com va canviar la Patum en aquests anys? Molt. Ha canviat molt. Abans es podia fer la Patum, hi havia les corresponents empeites, però feies Patum amb les seves rotllanes. Disfrutaves fent Patum. I a mesura que han anat passant els anys, degut a el que hagi sigut, s'ha massificat. Llavors és molt complicat fer Patum.
La fas, la vius, però no la gaudeixes. I amb els turcs i cavallets, no?, que sempre sentim, sobretot en les patums completes per megafonia, que per favor obrin espai, perquè si no, no hi ha manera que el ball es faci com s'ha de fer, no?, que és sortint ja amb la música des de l'Ajuntament. És que el problema és que és l'única comparsa de tota la patum que engega des de sota l'Ajuntament. Clar, que no és ens fem espai com puguem i quan siguem allà al mig i estiguem a punt comença el ball. És que hem de sortir amb la música ja des de l'Ajuntament. Ja sortim des de sota l'Ajuntament amb música, llavors és molt complicat. Dient això, m'agradaria fer una mica de recordatori. Jo recordo quan era més jovenet, quan vaig començar, totes les comparses anaven amb una unió. S'ajudaven les unes a les altres i ara sembla que cada comparsa es fa la guerra pel seu compte. Crec que s'hauria d'ajuntar un altre cop caps de colla, patronat i balladors de la patum. Tothom. I tornar a fer una pinya. Perquè si no fem una pinya, malauradament, la patum cada vegada la gaudirem menys i algun dia podem tenir un susto molt gros. Parlant de pinyes, hi ha pinya o hi ha una mica de competició entre els turcs i els cavallets? Bueno, no... Hi ha una miqueta de rivalitat, però és amb carinyo. És amb carinyo. Ells ens diuen moros i nosaltres els diem cristians i per això l'últim turc sempre s'escapa perquè n'ha de quedar un per poder anar repoblant que cada any siguem... I ells també diuen que a ells els hi toca fer la feina difícil, que portar el cavallet és molt més difícil que el turc. És complicat perquè tu vas ficat aquí dintre i clar, si t'entrebanques o et van a la trabaneta o rellisques i caus, aquí no tens escapatòria. Tu no ho has fet mai? No. De cavallet? Mai? No. Jo dic que si he d'anar a cavall i em porta, molt bé, però si he de portar jo el cavall no pot ser. No, jo sóc dels moros. Josep, i com vas acabar? Com vas decidir plegar i dir em jubilo? No va ser ben bé així, tampoc. Vull dir, jo sempre he sigut una persona que he dit que quan els meus fills tinguessin l'edat i si ho volien fer-ho, no has d'esperar a no poder. La patum és sang jove, sang nova, llavors has de donar oportunitats al jovent. Llavors jo vaig, amb l'edat que tenia, podia haver continuat, encara ara podria fer-ho, però crec que la sang nova i sang jove dona més caliu a la festa. I llavors un dia vaig decidir, s'ha acabat. I ho vaig fer així, no em vaig despedir, no he dit mai plego, però llavors ens vam tots retrobar i vaig dir, a partir d'aquest any li dono la plaça al meu fill. I així ho vam fer. I així va acabar la teva història personal amb els turcs i cavallets, en concret amb l'últim turc, però vull que m'expliquis també la història amb... Com li dieu? La geganta vella? Sí. Pel grup que ballava en aquella època, que eren tots més o menys de la mateixa quinta que jo, és la nena. La nena? La nena. La colla de la nena. Inclús les nostres parelles i dones, a les camises de patum, es van dibuixar a la nena. O sigui que tu feies els turcs i cavallets, però quan acabaves anaves a ajudar, no? Ajudar a la colla de la geganta vella. En els passacarrers també? I dintre d'ajudar he fet algun ball de plaça, he fet passacarrers, he fet balls del passacarrer i llavors he tingut la sort de que com que són els gegants vells i són els que surten al passacarrers, durant molts anys hi ha hagut un ball de davant de casa meva, allà a les Vetlladores, carrer Boixader. I llavors aquell salt sempre m'havien guardat a mi perquè era un homenatge al meu germà i al meu pare. Josep, què és per tu la patum? Per mi la patum... Us he de dir que ha sigut tot. Jo me l'he estimat amb bogeria. La patum infantil ha passat de la bogeria. Però les circumstàncies de la vida em va portar a plegar de la patum infantil i a deixar també la patum dels grans. Però vull dir, la meva passió és infinitament. El que hauríem d'aprendre de que a vegades no estem aquí per tota la vida i no serem immortals. I la patum és immortal? Sí. Sí. Això, jo crec que mentre hi hagi vida a aquest planeta no se n'oblidarà ningú. Sempre hi haurà una persona que dirà la patum de Berga.